Bon dia, amigues i amics de Compromís. De nou ací, en el Parlament Europeu, esta vegada en Estrasburg, perquè hi ha sessió plenària. En Estrasburg l'oratge és fabulós, la ciutat és preciosa, l'espectacle natural de l'Alsàcia també és magnífic, però és veritat que les pluges també s'han deixat notar i l'Ill, el riu que passa per ací, va molt carregat. I al sud d'Alsàcia hi ha hagut inundacions, esperem que això es tranquil·lice perquè sembla que l'oratge està més calmat. I la sessió parlamentària doncs, no ha estat calmada, n'hi ha hagut debats molt interessants. I com sempre jo vull triar-ne dos, perquè sapigueu un poc de què parlem. Sí, debats que probablement no hagin tingut massa repercussió en la premsa. El primer, sobre la qüestió dels vols de la CIA. Se'n recordeu? Se va descobrir que la CIA realitzava detencions absolutament irregulars en diversos països del món de sospitosos i que aquests sospitosos eren portats als Estats Units, a Guantánamo també, i paraven aquells avions en bases europees. En llocs d'Europa se'ls interrogava i suposadament hi ha denúncies es cometien tortures. Doncs bé, aquest tema se va diluint, sembla que ha passat i ja no està pendent, però des del Parlament Europeu constantment se recorda que això s'ha d'investigar i que s'han d'exigir responsabilitats. Doncs bé, hi hagué una resolució que es va aprovar amb molt de debat, amb una resolució alternativa del Partit Popular Europeu que intentava soterrar el problema, que afortunadament no va eixir i que va tornar a tractar aquest assumpte des del nostre punt de vista molt important. Ara bé, què va passar? Doncs que la resolució tenia dos punts en els quals s'exigien accions concretes, no sols una declaració, no sols paraules, sinó investigar, demanar compareixences. Doncs bé, eren dos esmenes nostres, del nostre grup, dels Verds Aliança Lliure Europea, i les van perdre per un vot, per un vot. I les coses passen també així en el Parlament Europeu i, per tant, tenim una resolució molt descafeinada i sense força, sense capacitat de generar accions. Però bé, això tenim i, com a mínim, l'assumpte no s'ha mort i anem a continuar treballant perquè aquestes denúncies arriben a traure conseqüències i, sobretot, a exigir responsabilitats. I una segona qüestió, des del nostre punt de vista, absolutament crucial en el que està vivint en aquests moments la Unió Europea, la qüestió de refugiats, la qüestió de la emigració. Doncs bé, sabeu que la Unió Europea ha adoptat l'estratègia d'externalitzar els serveis, que se'n diu ara, no? És enviar a tercers països diners a canvi que ells assumisquen la responsabilitat que nosaltres no volem assumir, de gestionar estos immigrants que venen ací fugint de situacions terribles. Ahir se va parlar d'aquests acords ara amb Sudan o amb Eritrea, amb països que rebran ajuda de la Unió Europea per a que reforcen les fronteres, no per al seu desenvolupament, per a que reforcen les fronteres, per a que tinguin més policies, per a que impedisquen l'eixida d'aquells que volen emigrar, perquè la situació allí és terrible. Doncs bé, ja sabeu que l'avaluació de respecte dels drets humans ni Eritrea ni Sudan són referents en absolut, en tot cas ho són dels països on més es vulneren aquests drets humans. Doncs en aquests països està establint la Unió Europea acords des del nostre punt de vista infames, vergonyosos, degradants, i això és el que es debat així en el Parlament Europeu i per tant vos ho he de contar. Ja sé que no són bones notícies, però això és la política, això és l'Europa que va cap a nosaltres, no volem. Nosaltres anem a continuar treballant així, a la valenciana naturalment, que vol dir amb diàleg, amb integritat, amb coherència, demanant que els governs s'encarreguen del que han de fer, que la gent visca millor ací en el Parlament Europeu. En Estrasburg o a Brussel·les, com sempre, el Parlament Europeu, el vostre Parlament, ací ens trobarem.